A la vila de Montblanc, tothom vivia tranquil. Els pagesos feien vida al camp i els nens jugaven a fet i amagar. Així va ser fins al dia en què una bèstia ferotge va posar les urpes a la Conca de Barberà. Els vilatans esparverats no van trigar a aixecar una sòlida muralla al voltant del municipi. Però això no va impedir que el drac malmetés les collites i s'atipés a gust. Si no se n'embescaven alguna ben aviat, la fera els deixaria sense ramats i sense cereals, i tots moririen de fam. Per amagar el cap sota l'ala, ja hi eren les criatures. Els grans havien d'anar més lluny. Per això els consellers de Palau van debatre durant hores què calia fer i a la fi van trobar una solució. Cada dia lliurarem una persona a la bèstia, va dir un. I ho farem per sorteig popular, va afegir un altre. La població no va tenir més remei que ajustar-se a la terrible ofrena i d'aquesta manera va passar l'hivern i va arribar la primavera. Fins al dia en què va ser la filla del rei qui va treure el palet més curt. El monarca, convençut que la seva filla era igual a la resta, va lliurar-la en sacrifici, però just a temps va aparèixer el cavaller Jordi, que aleshores encara no era sant. Brandava una espasa i una llança i, veloç com una mala cosa, va clavar-li el drac. La bèstia va morir a la plaça de Montblanc i de la sang que va brollar de la ferida en va sorgir un roser de roses ben vermelles, les mateixes que per la diada es regalen els enamorats.